Que, hola, que fa aquí en Saneu. Què tal teniu? Això de banca nostra, eh? It's so cool. Què? Anem molt? Anem molt? Sí, anem moltíssim! I en Xesc? Com va, Xesc? Oh. Ai, que casa enfonsa! Jo també! I se'n va també, tothom aquí, nedant, no. A casa. No. Què? Neva. Neva. Vinga, a fer feina.